Ara, que eh, davant d'escenaris d'incertesa com els que tenim aquí, tots dos, totes dues parts, estan intentant, com tu deies, controlar el relat, però de la manera com, com, com intenten controlar el, el relat, ja es desprèn quina és l'orientació la de l'argumentari i per on van els trets. Jo, des d'aquest punt de vista, considero molt preocupant que en les darreres dues setmanes s'hagi començat a parlar d'una manera insistent que posar les urnes a Catalunya per fer aquest referèndum equival a cop, cop d'estat. Perquè si equival a un cop d'estat, això... Mm, I a continuació es diu, s'han d'utilitzar tots els instruments. Un estat no pot permetre que hi hagi un cop intern, que és com ho ha qualificat el PP en diverses de les mm -hmm. al·locucions que hi ha hagut les últimes setmanes. Si és un cop d'estat, si és una insurrecció interna, si és tot aquest qualificatius, llavors quines són les mesures? Llavors ja apareixen articles i apareixen discussions en debats polítics en què es diu que no cal dramatitzar l'article 155, fins i tot no cal dramatitzar el 116. Què diu l'article 155? Per cert, un article de difícil execució, perquè no està Eh, previst la mecànica exacta. El que diu és que la, el govern de l'Estat previ requeriment a les autoritats quan les autoritats autonòmiques eh, incompleixen les seves funcions i les seves obligacions, pondrà, podrà prendre el mando, diríem, de, perquè s'executin la, la, la llei. Mm -hmm. Val. Però llavors, quan diuen que no s'ha de sacrificar fins i tot el 116, el 116 és l'estat d'excepció i, de, i de setge. Llavors, això ja és una altra cosa, ja és un altre mecanisme més reforçat no ens sembla innocent ni ens sembla anecdòtic que la discussió s'estigui portant en aquest moment cap a aquest terreny. Perquè en el cas que el govern volgués en un moment determinat dir que a Catalunya s'ha fet un cop d'estat, estaria el camp de l'argumentari servit per poder donar aquestes solucions. Per tant, a mi això em preocupa, sincerament. Em preocupa molt perquè prefigura, prefigura el tipus d'escenari polític en què ens podem trobar el mes d'octubre. D'altra banda, també penso que un cop que la Generalitat ha fet evidentment tot aquest camí que ha fet cap al referèndum i cap a la declaració unilateral d'independència, jo crec sincerament que com un cop de força per medir les forces amb l'Estat, amb la intenció de forçar una negociació política, en el moment que arribi a la conclusió de que no pot, i ara ja es veu bastant evident, mm -hmm. sembla que de moment no pot forçar aquesta negociació política, el govern de la Generalitat, arribat en aquest punt, tampoc pot tirar enrere. Perquè si tira enrere, suposa admetre la derrota. I llavors sí que, en aquesta tessitura, naturalment, la derrota no, però... eh, se ina... n'aprofitarà el govern d'aquesta renúncia. Per tant, el govern de la Generalitat està obligat a tirar endavant. Uh, deixa'm aquí en aquest punt un moment, Ferran.